El 25 de febrer es va diagnosticar al Clínic la primera pacient a Catalunya amb la Covid-19. En aquests mesos s'han atès més de 5.000 persones i prop de 2.400 han estat ingressades amb la malaltia. Els professionals i els espais del clínic es van adaptar a la nova situació en temps rècord. Es van doblar els llits de cures intensives amb transformació de quiròfans i espais per acollir-los. Es van incorporar i formar nous professionals, entre especialistes, residents i estudiants de medicina, infermeria i farmàcia. El 25 de març es va posar en marxa l'Hotel Salut, amb capacitat per a fins a 500 pacients. Amb el descens en el nombre de casos, el clínic es troba en procés de desescalada. S'han alliberat i netejat espais per acollir pacients que no tinguin la Covid-19. Amb la tornada progressiva a l'activitat assistencial, avançar en recerca és l'única solució per abordar i controlar la Covid-19 de manera definitiva. La recerca és la clau. Només així podrem tornar a veure'ns. Tornar a abraçar-nos. Col·labora amb el Clínic IDIVAPS. Junts vencerem el virus. La recerca.